Hola, com esteu? Han anat bé les vacances de Nadal? Heu aprofitat per descansar? Nosaltres ho hem fet i hem carregat les piles molt per encetar aquest segon trimestre amb molta força. Bé, en el bloc d'avui us portem, com sempre, notícies passades i futures. Avui, a la secció de l'entrevista, una disciplina que es practica saltant molt i molt alt. I a més, els millors tips per a tu. Benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. Encetem la secció Notícies amb la presentació del llibre Despedida del president del Consell, Jaume Mora. L'acte de presentació va tenir lloc el passat mes de desembre a l'antiga fàbrica de cerveses d'Am. Tots els beneficis recaptats a través de la venda dels diferents llibres van estar destinats als ajuts Josep Sardà del Consell, unes ajudes econòmiques destinades a finançar els projectes de vida dels nens, nenes i joves. Torna tota l'emoció i la competició en estat pur amb les semifinals i finals de la Copa CEP 2019 aquest dissabte i diumenge aquí, a la Marbella. El millor nivell de futbol 5, bàsquet i voleibol. Els equips campions representaran a Barcelona en les finals nacionals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Molta sort a tots! Aquest cap de setmana, el FEM La Marbella acollirà el moment decisiu de la Copa CEP 2019. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona celebra dissabte i diumenge les semis i finals d'aquest gran esdeveniment esportiu. L'avantatge principal d'aquesta darrera etapa de la competició és el fet que es concentri en un mateix espai. Jugadors i jugadores de categories benjamí, aleví, infantil, cadet i juvenil jugaran matí i tarda a disciplines d'equip com bàsquet, el futbol 5 i vòlei en partits de tipus mixt o femení. Es calcula que participarà més d'un miler d'esportistes en edat escolar. Una vegada finalitzades les jornades, s'entregarà un lot d'obsequis a totes i tots, gentilesa dels patrocinadors i col·laboradors del CEP. I això no és tot. Els guanyadors i guanyadores de cada modalitat i categoria representaran a Barcelona a les finals nacionals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Una gran oportunitat per aconseguir obtenir victòries, però també per seguir treballant amb valors amb els teus companys i companyes d'equip. Saps què és això? I per a què serveix? L'aparell que porto a les mans serveix per marcar les fites trobades a diferents circuits d'orientació. La cursa d'orientació la guanya el primer que troba totes les fites, el més ràpid. Evidentment, el circuit s'adapta segons l'edat del participant, que haurà de trobar més o menys fites. La primera cursa d'orientació d'aquest any és la segona de la temporada i es farà el 19 de gener al voltant dels búnquers del Carmel, al Turó de la Rovira. Tu encara hi pots participar, ho pots fer sol o acompanyat amb amics o familiars. Entra a la nostra pàgina web www.cep.cat i inscriu-te.
Una de les activitats estrelles de la Marbella és el trampolí, que es practica des del 2011 a través de la seva escola. Una de les tècniques esportives referents és la Marta Ferrer, que ens explica a través de l'entrevista la seva visió sobre la seva passió al trampolí. Mira, jo el trampolí el definiria sobretot en tres passos, no? El primer d'ells seria que t'has de concentrar, has de saber que el trampolí tu sou un, els dos heu d'anar alhora. El segon pas és ser conscient que tu ets capaç de controlar el teu cos. I el tercer és trepitjar, volar i gaudir i començar a fer els teus exercicis, no? Jo el definiria així. Vale, jo, ja no com a saltadora, ara com a entrenadora, et diria que la meta, a part de fer gaudir els nens, no, amb aquest esport, és arribar a la majoria de persones possible. És un esport poc conegut i és brutal, no? És una sensació que no aconsegueixes amb gairebé res. I jo, la meva meta és això, aconseguir que adolescents, joves, nens, s'apuntin, no? O almenys ho provin, perquè jo crec que és molt interessant. Mira, et podria dir que la Carmina Ferrer és qui em va portar en aquest món, i tot i que jo era molt petita, no? I jo no la vaig poder veure saltar, sí que he vist fotos, per exemple, saltant d'una roca al mar, a la platja, i veus també el que ha après al trampolí, no? Però com a referents més propers, i sobretot hi ha un que treballa aquí, és el Marc Pinyol, i la Julieta, que des de petita els veia i em flipaven. Vull dir, era com, jo vull ser com tu, jo vull saltar com tu. I per mi aquests serien els dos, tres referents més importants que he tingut. Mira, jo et podria dir mil coses, com en tots els esports, no? Però hi ha una que per venir a fer trampolí aquí, a la Marbella amb nosaltres, i és que quan els nens i nenes veuen a gent saltar, sigui a la fira, al salting, on sigui, però els veuen saltar, al·lucinen i diuen uau, no? Com m'agradaria saber fer això? Doncs el que han de saber és que si venen, ells també poden ser capaços de fer-ho. I això només ho poden esbrinar si venen i ho proven, i provant de veritat que poden aconseguir fer el que veuen pel carrer o a la tele o on sigui, i pensen que a ells també els agradaria. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser a prop. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. I no marxem de la Marbella perquè us volem anunciar que el pròxim mes de febrer casa nostra s'uneix a la Marató d'Estalvi Energètic, una campanya de l'Ajuntament de Barcelona per promoure l'ús i el consum responsable de l'energia. L'objectiu és reduir electricitat, aigua i gas. Aquí us deixem amb el vídeo promocional de la campanya. Des de la ciutat de Barcelona i en concret des del govern municipal estem absolutament compromesos en el desplegament de mesures per aconseguir aquesta transició energètica que ens permeti aconseguir un estalvi, una eficiència i sobretot una generació d'energia d'origen renovable per garantir el dret de l'energia. La Marató d'Estalvi Energètic consisteix en aconseguir un 10% d'estalvi en aigua, gas i llum comparant el mes de febrer de l'any passat amb el mes de febrer d'aquest any. L'objectiu és que aquest estalvi que s'aconsegueixi es destinarà a un projecte de pobresa energètica, en concret al barri de la Marina. Per aquest motiu hem fet aquesta campanya, que es veu de manera molt visual. Quan fas la utilització d'una dutxa amb una bona pràctica o quan no ho fas, la diferència de l'aigua que gastes. Ens ha servit per poder treballar moltes coses que ens han fet ser més conscients del nostre consum i també introduir alguns canvis.
Totes les propostes que s'han fet, tant l'alumnat com el professorat, les hem recollit en un mural que ens han anat molt bé per saber uns dels altres. Cada divendres hem vingut amb un color diferent a la roba per simbolitzar aquest estalvi. A l'escola, als lavabos, hem posat al dipòsit gran dues gotes i al dipòsit petit una gota per recordar a tots els alumnes tot l'aigua que gastem en un dia. S'ha proposat és reduir doncs, l'ús de l'ascensor per tal de, doncs, de potenciar que els funcionaris doncs, utilitzin les escales i així doncs, reduir aquest consum. Per poder valorar els estalvis o no que s'obtenen cada setmana, el que es fa és anar a llegir els comptadors, en el cas d'aquest edifici, el comptador d'aigua i el comptador de llum, i d'aquesta manera poder comparar amb les dades de la setmana anterior i a partir d'aquí veure si tenim o no estalvi i poder actuar en conseqüència. La Marató ha estat molt útil perquè ha servit per remoure les consciències dels treballadors i dels usuaris dels edificis i fer-nos conscients de que amb petites accions i canviant els nostres hàbits podem tenir bons resultats en estalvi d'energia que després podem destinar a famílies que pateixen pobresa energètica. Marató d'estalvi energètic! Bé, tots ho sabem, que fa un fred que pela i fa pal sortir a fora al carrer a suar la samarreta fent esport. Però tots sabem que fer esport és beneficiós tant per la salut física com mental i també serveix per fer amics o amigues. Aquí et deixem 10 tips perquè no moris en l'intent. I el consell de la setmana és... L'hivern ja és aquí, i déu-n'hi-do quin fred que fa. Totes i tots sabem que en aquests moments ens ve molt de gust quedar-nos a casa, al sofà, ben calentets i amb una bona tassa de xocolata. Tot i així, si aconsegueixes aixecar-te de la butaca, vèncer la mandra i sortir a realitzar exercici físic, ben aviat notaràs un benestar total. La pluja, el vent i el fred no han de ser cap impediment perquè puguem gaudir de fer esport en aquesta època de l'any. A continuació, us donem 10 consells. Primerament, assegureu-vos que la temperatura exterior no és inferior a menys 5 graus. En aquest cas, la xocolata seria la millor opció. En segon lloc, escolliu un horari de menys fred, com per exemple les hores centrals del dia. El tercer consell és... Recordeu que hi ha roba especial per a fer esport a l'hivern. Tot i així, una alternativa és portar diverses capes fines que ens abriguin al principi de l'activitat i que puguem anar traient a mesura que entrem en calor. Recordeu que hem d'evitar acumular suor. Per això cal utilitzar roba que ens ajudi a eliminar aquesta suor i evitar que es vagi acumulant baix la roba. 5. Realitzeu un escalfament abans de sortir a fora a fer esport. Així tindreu menys sensació tèrmica baix el fred. Si feu exercici a prop de la neu, recordeu protegir la vostra pell amb protector solar. Estigueu atents i vigileu alguns símptomes de congelació. Si us passa això, escalfeu a poc la zona afectada. 8. Eviteu els recorreguts on el vent bufi més fort. Així no tindreu tanta sensació de fred. 9. Quan finalitzeu el vostre exercici, traieu-vos la roba suada i no oblideu una bona dutxa d'aigua calenta. Finalment, i com sempre, recordeu consultar el vostre metge perquè us aconselli i no posi en risc la vostra salut. Ja t'ho hem dit abans que aquest cap de setmana, dissabte i diumenge, tens les semifinals i finals de la Copa CEP 2019, el millor nivell en futbol 5, bàsquet i voleibol. Molta sort a tots els participants. Però si a tu el que més t'agrada és córrer, et proposem dos plans. El cap de setmana del 19 i 20 tens o la primera cursa d'orientació de l'any al voltant dels búnquers del Carmel o el cross de les Corts el diumenge al Parc de la Maternitat. Busca la teva activitat i inscriu-te.
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Si heu arribat fins aquí i ens veieu cada divendres, significa que sou fan del blog del Consell. Ara bé, necessitem saber la vostra opinió i els vostres gustos, així que volem saber què voleu veure al següent capítol del blog. És fàcil, podeu deixar el comentari aquí, en el blog. Aquí, a sota, a la caixeta de comentaris. Res més, fins la pròxima setmana. Que passeu un bon cap de setmana. Adeu!